diumenges engego el podcast de cada insomni. Veus ajusticiables de tertúlies barates, joves omplint escales mecàniques. No teniu cames, parats a les cintes i que correu musculant per no anar enlloc. Et rebentaria el telèfon, el cervell, el vagó parlant fort, bajanades ensucrades, històries gens urgents. El teu com vol que estigueu pendents, camines amb les cames obertes, fent passos inertes. Et creus que ets Gallagher? Amb el polo verd i grotescament xulesc, a què hauràs estafat avui amb un quart de pista no res. Pocilgues a preus de Manhattan, els pobres es maten per viure com rates. I sona una botzina poc després de l'àmbar. Per què no et calmes? Estava amb els meus pensaments. O quan el pobre currante atura la furgo amb els warnings un moment. Quina pressa tens? Ets el mateix del reggaeton a tot drap, el subwoofer ben rebentat. Quin mal gust, si almenys posessis rap. I surts disparat amb aquest gran retrunyir fanfarroneig. I tant que ets el mateix. 1, 2, 3, Eloi, et calmaràs. 4, 5, 6, no li esbotzis el nas. Persones de plàstic dissenyades per la foto, ulleres horteres, vestits de colors. Quin modelet portaràs quan s'acabi el món? S'estima el planeta, ja ho deia el profeta, que torni la ETA. Matinada de postal, tot cobert per la gelada, ocellets dient què tal, i ni rastre de l'angoixa. A Cardedeu. Canvi de freqüència constant, cada acció és un instant i dura menys que l'anterior. Sons al meu cap, o són de veritat, o són de veritat. No sé quina cançó punxar, però amb el silenci no puc estar. Afrontar aquesta tensió, remor, dor i guerra interior. L'avi s'aguanta com pot, agafat a la barra, els seients plens de gent veient rius. No teniu cames? Les coses es mouen sol, les hores apareixen, les parets que vibren, tot plegat no mol. Els veïns es justifiquen, no són els seus nens, paranoies teves. Pensaments recurrents, brutalment castigadors, en bucle infinit. El mentor de medicació diu que els deixi passar, senzillament. Sí, bueno, clar, molt fàcil, guru flipat del subconscient. Matinada de postal, tot cobert per la gelada.